Bona nit a tothom, gràcies per ser aquí. Bé, en primer lloc voldria agrair a la secció de Ciència i Tecnologia, al seu moment van acceptar incorporar-me dintre del seu àmbit. També voldria agrair a totes les persones que en diferents àmbits han donat suport al llarg de la meva vida a les activitats que he desenvolupat, evidentment, com sempre, a família i amics i també companys de departament, que evidentment de diferents maneres, de diferents formes, són els que han permès que d'una forma o l'altra portés a terme la meva activitat durant aquests 30 i bastants anys. Bé, el títol de l'exposició el teniu aquí, Anàlisi de conques, aproximació pluridisciplinària, els estudis geològics, l'exploració i gestió de recursos. És un títol bastant ambiciós i en principi voldria dir que d'entrada el propi fet que l'anàlisi de conques, com veurem ara, sigui una disciplina extremadament pluridisciplinària ja és un hàndicap, perquè jo mateix no sóc especialista en tot, evidentment, i segurament veureu, notareu que tinc un biaix per parlar de determinats temes dintre l'anàlisi de conques. Tot i així, jo intentaré donar una visió general i ràpida, d'acord? Per fer-ho el més entenedor possible. Intentaré també no utilitzar una jerga massa recarregada de termes geològics, perquè entenc que es pot explicar això tranquil·lament sense recórrer aquest tipus de vocabulari. I, en principi, també faré l'exposició, l'orientaré, en primer lloc, introduint, pròpiament dit, el concepte de conca i anàlisi de conca. Dintre de quin marc conceptual es desenvolupa actualment l'anàlisi de conques, que en principi seria el marc de la tectònica de plaques. Insistir en aquest fet de l'aproximació pluridisciplinària, parlar una mica dels objectius generals i específics, l'interès acadèmic, i a partir d'aquí, que seria la part més introductòria, parlar una mica de les tècniques bàsiques que ens fan falta per poder desenvolupar avui en dia una anàlisi de conques moderna i amb resultats fefaents. Parlarem també de la part que jo podria conèixer millor, que seria el rebliment sedimentari, com podem descriure i entendre els processos que han donat lloc al rebliment de les conques sedimentàries, la disciplina de l'estratigrafia seqüencial, evidentment, com a paradigma amb el qual es basa avui en dia una bona part de l'estudi de les conques. Una mica parlar de, ja que estem parlant de l'anàlisi de conques i de la seva aplicació a la cerca de recursos, fins a quin punt l'anàlisi de conques ha tingut èxit i fins a quin punt, en quin moment ens trobem avui en dia amb el que podria ser considerar-se les línies de frontera dintre l'anàlisi de conques, des del punt de vista de modelització numèrica. I per últim, fer quatre reflexions al voltant de què ens pot aportar l'anàlisi de conques en el futur, més o menys immediat. Bé, el concepte de conca sedimentària, aquesta és una imatge del Canyó del Colorado, la típica conca sedimentària que podeu reconèixer en molts llocs, és qualsevol àrea extensa de la superfície terrestre que experimenti un enfonsament progressiu i que és o ha estat un indret d'acumulació de successions estratigràfiques sedimentàries en general volcàniques, tant se dona. Bé, aquesta seria la idea, és a dir, en principi la conca sedimentària és tot allò que s'acumula sobre d'un substracte, en aquest cas aquí tindríem una discontinuïtat, una discordança, tenim aquí un basament antic, roques més antigues que aquestes, evidentment, i es dipositen discordantment a un material que ha experimentat un basculament, i tot això podríem considerar que seria la conca sedimentària que, per exemple, estem estudiant. Clar, les conques sedimentàries, la primera cosa que hem de tenir en compte és que hem de recordar que les trobem tant emergides, ocupant enormes extensions de les superfícies continentals, però també tenim un percentatge molt important d'acumulació de sediments amb el que serien conques offshore, conques submarines, que essencialment els gruixos més importants es troben acumulats al llarg de determinats marges continentals, com veurem després. Aquí, clar, evidentment, parlarem sobretot de conques amb un registre important, però també hem de recordar que les conques poden ser també bastant més petites i en registres que no tenen per què arribar a aquestes dimensions. Bé, durant molts anys es va parlar, sobretot, es va fer parar molta atenció al que seria la conca sedimentària prèviament dita, les zones en les quals s'acumulaven els materials aportats des de les regions en les quals es produïa erosió, meteorització, denudació i transport, i que finalment es produïa una acumulació o bé en un entorn continental no marí o un entorn marí. Avui en dia s'ha evolucionat, ja fa uns quants anys, cap a un concepte que és el sistema àrea font-conca,
en el qual el que es busca és una visió més integrada, és a dir, entendre la conca no només pels processos que tenen lloc dintre de l'àmbit d'acumulació al llarg d'un temps determinat, sinó que es busca també una comprensió de tot l'entorn previ a la que seria la zona d'acumulació pròpiament dita. Al final, resumint-ho tot, podríem dir que la sedimentació i l'acumulació en una conca sedimentària no és més que el registre i el resultat d'un balanç dinàmic entre generació de relleu, erosió, transport, transferència de massa, evidentment, sigui en forma de partícules o dissolta, i que finalment arriba a una zona d'acumulació, que és la que entenem pròpiament com a conca sedimentària. Clar, en quin marc conceptual s'analitzen avui en dia les conques? Evidentment, és el marc de la tectònica de plaques. Aquí tindríem un esquema molt, molt senzill en el qual es mostra la distribució de les zones dels continents emergits. Evidentment, l'escorça continental ocupa un espai que va més enllà de la línia de costa a molts llocs. I tindríem, evidentment, també totes les zones oceàniques caracteritzades per una litosfera més prima i per unes característiques ben diferenciades, com ja tots sabeu. Per què és important el marc de la tectònica de plaques? Perquè en principi és el paradigma que ens ha permès entendre millor l'evolució d'una conca. No? Una conca comença a evolucionar mitjançant una evolució tectònica i una subsidència que implica la formació d'estructures corticals, superficials, que donen lloc a geometries de conca variables. Evidentment, no és pas el mateix una conca que es genera per la ruptura i l'estirament de la litosfera que una conca que es caracteritza justament pel contrari, per un escurçament i un encavalcament de porcions d'escorça de la litosfera sobre d'altres coses de l'altra litosfera. Això dona lloc a unes condicions d'aport de sediment, evolució tèrmica, etc., diferents. Per tant, és important entendre i conèixer o poder deduir en quin context dintre del marc de la tectònica de plaques s'ha produït la generació i l'evolució de les conques. Evolució tectònica i subsidència, aport de sedimentacions, aportació, acumulació i enterrament de sediments, una evolució tèrmica que evidentment està molt condicionada pels diferents contextos amb els quals es pugui formar les conques, i una evolució posterior, que serà ja, amb aquesta entrarem, parlarem poc, que consistirà en el fet de que dintre de la conca hi haurà una circulació de fluids que pot ser molt intensa i que, evidentment, tindrà conseqüències de cara a l'evolució del rebliment de la conca. Finalment, la història pot acabar amb una preservació més o menys completa o bé amb una exhumació i una erosió i una destrucció amb el buidament total de la conca. Clar, si entenem que hem de fer o hem d'analitzar tots aquests punts, realment està clar que l'anàlisi de conques és una disciplina pluridisciplinària, evidentment. Això vol dir que involucrarà àrees de la geofísica, geologia estructural, estratigrafia i sedimentologia, patologia i diagènesi, geoquímica, geomorfologia, és a dir, totes aquestes disciplines d'una forma més o menys intensa i treballant moltes d'elles a diferents escales, doncs en principi són les que han de contribuir a permetre entendre l'anàlisi o l'evolució de les conques sedimentàries. No? Per tant, els objectius que pot tenir aquesta disciplina seria, evidentment, una millora de la comprensió de l'evolució de les conques sedimentàries i de la interacció entre processos interns i externs. És a dir, és evident que les conques sedimentàries són fenòmens, entre cometes, superficials, però les estructures que les generen tenen el seu origen en processos dinàmics que tenen un origen profund, d'acord, dintre del mantell terrestre. Per tant, hem d'entendre que les conques sedimentàries són, de fet, un resultat de la interacció entre processos interns i processos externs, com poden ser l'erosió o el transport, que estan condicionats, evidentment, per la situació climàtica. Durant molts anys es va considerar que pràcticament l'evolució de les conques estava, i en general l'evolució de les estructures superficials, estava estrictament lligada als esforços i als resultats de tots aquests processos que es generaven en zones profundes de la Terra. Avui en dia sabem que això és matisable, i que, de fet, els processos que tenen lloc dintre de la conca, en alguns moments, pot arribar a condicionar l'evolució estructural d'algunes estructures i, en certa manera, l'evolució d'estructures importants dintre de l'escorça, la part superficial de l'escorça. Per altra banda, és evident que si podem entendre millor l'evolució de les conques i el seu rebliment sedimentari, això és una ajuda important per localitzar, sovint al subsol, recursos naturals i ajudar a la seva explotació i gestió.
I aquí entrem ja en un aspecte ja molt concret de l'anàlisi de conques, que seria l'anàlisi de reservoris subterranis, que en principi entenem com a reservori qualsevol cos geològic, que pot ser d'origen sedimentari, evidentment, que conté una xarxa tridimensional de porus i interconnectats, és a dir, té una porositat i permeabilitat significativa que permet amagatzemar i transmetre fluids. Aquesta és la clau per entendre la importància que ha tingut l'estudi i l'anàlisi de conques sedimentàries de cara a la prospecció de recursos energètics evidentment tan significatius com pot ser el petroli, el líquid o bé el gas natural. D'això en parlarem una mica després. Clar, si estem parlant de... ja hem començat aquí a parlar de subsol, és evident que ens fa falta adquirir dades amb tècniques que ens permeti accedir al que tenim a sota dels nostres peus. Clar, fixem-nos en aquesta imatge. Aquesta imatge és complementària de la que hem vist abans, si us fixeu. És una imatge que mostra les grans acumulacions de sediments i roques sedimentàries. Fixeu-vos que és interessant que grans acumulacions de sediment es troben sobretot a determinats marges continentals, que anomenem marges extensionals, marges atlàntics, i conques veïnes. És a dir, que hem de tenir en compte o veiem que de les conques més importants amb acumulacions més significatives, quilomètriques, de fins a 10-12 quilòmetres de sediment, resulta que les trobem a l'offshore. Són conques marines, són conques submarines, no? Estan submergides. Bé, això és important perquè inicialment, justament, les grans zones d'acumulació sedimentària, no només amb els marges continentals, sinó també dintre dels continents, resulta que són grans buits d'informació, perquè nosaltres podem accedir només, en principi, a zones superficials i, tot i així, d'una forma bastant limitada al reobliment de les conques. Per tant, ens fan falta recursos i, molt ràpidament, podem parlar de... Les primeres aproximacions van ser aproximacions de sondeig mecànics que van permetre extreure mostres del subsol. Això té unes limitacions evidents. No es pot perforar més enllà d'uns quants quilòmetres, tot i que avui ja s'han assolit profunditats molt notables. Però, a més, és que és absolutament antieconòmic i impossible fer una xarxa de sondatges prou densa per cobrir una conca sencera. Per tant, el que es va fer, ja des d'èpoques molt inicials, és aprofitar la resposta dels materials litològics a diferents propietats, a diferents accions, de diferents propietats físiques, la transmissivitat elèctrica, la radioactivitat, la resistència elèctrica, efectes acústics per l'emissió d'ones sòniques, i això va permetre desenvolupar tota una sèrie de tècniques que finalment acaben sempre amb la producció d'un log que anomenem diagrafia o log geofísic, que el que fa és mostrar la resposta diferencial dels materials que trobem al subsol. A mesura que anem perforant, anem introduint sondes elèctriques o sondes radioactives o sondes sòniques, i el que fem és obtenir un nombre de registres que ens permet caracteritzar la litologia, la seva porositat, la permeabilitat, densitat, els fluids que puguin estar presents, la seva disposició estructural, entre altres coses. Clar, tot això ja representa la possibilitat d'obtenir molta més informació a partir d'un sondatge que no purament el que podíem fer extraient de tant en tant alguna mostra mentre fem la perforació. Per altra banda, el sondatge, ja hem dit, és impossible, el sondeig és impossible extendre-ho a un nombre infinit o molt elevat de punts de control. Per tant, va ser l'assoliment d'una altra tècnica molt estesa del seu ús, que seria la sísmica de reflexió, la que va permetre assolir un objectiu important, que era cobrir grans extensions de les conques i obtenir, mitjançant l'emissió d'ones sòniques, obtenir, mitjançant el registre amb uns geòfons, obtenir el resultat de les reflexions i, d'aquesta manera, caracteritzar el subsol de les conques. Aquí, en aquest cas, aquesta activitat d'adquisició de sísmica està aquí mostrada artísticament a partir d'un vaixell que té els seus geòfons que va arrossegant, es va produint la font sònica, es troba al vaixell, va emetent les ones acústiques que es propaguen cap al subsol i quan es reflexen ens donen una imatge de què tenim per sota de la superfície. Això ens permet reconèixer estructura, geometries, etc., tal com veurem ara.
fins aquí ja hem estat comentant la necessitat d'adquirir dades amb tècniques geofísiques. Ara podríem parlar també de quines disciplines van permetre arribar a entendre millor el rebliment de les conques sedimentàries i poder fer anar més enllà d'una descripció i entendre i assimilar quins són els processos i els agents que van intervenir en el rebliment de les conques sedimentàries. Bé, aquest seria un esquema extremadament, és una caricatura pràcticament, que mostra diferents tipus de sistemes sedimentaris. Els sistemes sedimentaris són els agents que capten, transporten i dipositen els sediments, essencialment, especialment quan estem parlant de sedimentació clàstica, i ja podem veure que podem assimilar el que anomenem dipòsits sedimentaris, ho podem assimilar a diferents tipus de dispositius, d'acord? Que d'una forma o d'una altra i amb el predomini de diferents processos, de diferents agents de transport, poden ser aigua, poden ser fluxos massius, pot ser el gel, pot ser el vent, tots aquests així, pot ser un curs fluvial, etc., poden ser les corrents marines, poden ser fluxes de densitat que es dipositen des del talús cap al peu i arribar al peu del talús i arribar a les zones profundes. Tot això, en principi, seria el que entendríem com a sistemes sedimentaris. Tots ells es caracteritzen per el desenvolupament de determinat tipus de processos de sedimentació i tots ells es caracteritzen també per donar conjunts de dipòsits que, analitzats amb cura, permeten deduir en cada moment a on es van formar els dipòsits que vam estudiar. Anem això a visualitzar-ho d'una forma molt, molt ràpida. Per exemple, aquí tindríem el mateix esquema d'abans. Per exemple, si tenim aquí un sistema eòlic, hem de visualitzar que aquest sistema eòlic estaria constituït en el seu moment per dunes acumulades pel vent. Els sistemes fluvials estarien representats per aquesta imatge, evidentment, o un sistema deltaic de diferents característiques que estaria representat per aquesta imatge. Tot això són sistemes sedimentaris actuals i, evidentment, a partir d'aquesta visualització i d'aquesta interpretació, jo puc anar al passat i, aplicant tot allò que s'aprèn estudiant els registres sedimentaris actuals i també, per suposat, els registres sedimentaris antics, jo puc arribar a deduir quins van ser els sistemes sedimentaris que van donar lloc al rebliment, per exemple, d'aquesta conca. És a dir, els sistemes sedimentaris antics són els que van generar el rebliment, evidentment. Clar, per poder interpretar quin és l'origen dels dipòsits que trobo en una conca antiga, evidentment el que he de fer és observar els materials que trobo als diferents nivells estratigràfics, caracteritzar-los, cartografiar-los, analitzar-los, veure les estructures sedimentàries de flux que poden contenir, la seva textura, la seva litologia, etc. I a partir d'aquesta anàlisi sedimentològica, el que faig és, surto d'aquí en tota una sèrie d'informacions que he observat, sigui sobre el terreny o sigui amb un testimoni de sondatge, vaig cap al meu laboratori, al meu niu de conceptes i experimentació, i a partir d'aquí puc arribar a deduir que, per exemple, aquestes dipòsits que tinc aquí es van generar en una regió semidesèrtica o desèrtica en la qual es van dipositar camps de dunes. Aquest és el procediment. Ho puc utilitzar per camps de dunes, deltes, ventalls al·luvials, qualsevol cosa que bellugui sediment i el diposite, jo puc intentar, analitzant el tipus de dipòsits, puc intentar deduir els processos. Clar, per fer això, tornem a tenir el problema d'abans. Jo puc analitzar els sistemes sedimentaris dels quals tinc un bon aflorament. Allà on l'erosió fluvial m'hagi destruït part de la conca i m'hagi exposat els materials que la constitueixen el seu rebliment, jo allà podré estudiar. Però clar, hem dit abans, les conques poden tenir quilòmetres de gruix i a més, evidentment, no tinc accés a les zones més profundes. Per tant, una altra vegada, resulta que si jo analitzo només les dades de superfície, el que obtinc és una visió parcial i la meva interpretació necessàriament és limitada. I això va ser durant decennis, des que va començar o va néixer la geologia fins a pràcticament als anys 60-70, la visió que es tenia de les conques sedimentàries, especialment de les conques submarines, era una visió extremadament parcial. D'acord? Va costar bastant arribar a tenir la informació de subsol necessària per poder arribar a un nivell de coneixement
més enllà de la pura descripció regional local. Aquí és on entra i juga un paper molt important una de les tècniques que hem mencionat abans, la sísmica de reflexió. La sísmica de reflexió, si recordeu, ens donava unes imatges, com aquesta, per exemple, aquesta és una imatge en dues dimensions, que fixeu-vos que això és un perfil submarí, d'acord? És una conca, és un marge continental africà. Fixeu-vos que això seria pràcticament el nivell del mar, el tindríem per aquí, d'acord? I mitjançant un vaixell que s'ha passejat per aquí sobre, emetent ones sòniques i amb uns geòfons que anava arrossegant, jo he obtingut una sèrie d'imatges que arriben, d'acord, a una determinada fondària, en aquest cas doncs, pràcticament a un quilòmetre i mig. No? I observo que, atenció, perquè evidentment la imatge clàssica de que els dipòsits sedimentaris es dipositen en capes subhoritzontals i paral·leles entre elles, resulta que aquí evidentment observo l'existència d'altres formes, no?, inclinades que corresponen al desenvolupament d'un sistema sedimentari que evidentment la propagació del sediment aquí es realitzava evidentment sí, a una superfície més o menys horitzontal, però quan arribava aquí la superfície de sedimentació es fa clarament obliqua, inclinada i fins que torna a horitzontalitzar-se en zones més profundes de la conca. Clar, això va obrir un camp d'anàlisi que era insospitat fins als anys 70, diria, 60-70, que va ser el fet de poder entendre que les conques sedimentàries, d'una forma o d'una altra, potents, jo podia trobar conjunts de reflectors que mostraven unes relacions geomètriques que els diferenciaven d'altres conjunts de reflectors. És a dir, aquí, per exemple, amb aquest esquema, que voldria ser inspirat amb això d'aquí dalt, puc distingir diferents conjunts de reflectors que m'estan indicant que el procés de sedimentació que va tenir lloc en aquesta etapa, el que va tenir lloc en aquesta etapa i el que va tenir lloc en aquesta etapa, aquests processos de sedimentació van experimentar canvis molt notables. Això va ser l'origen de el que anomenaríem, o el que anomenem, l'estratigrafia seqüencial, que, resumint molt, es tractaria d'entendre que l'acumulació de sediment, els grans sistemes sedimentaris, quan arriben a una determinada zona d'acumulació, la forma en la qual té lloc l'acumulació està molt condicionada per l'espai disponible que tenen per acomodar-se. És a dir, mirant aquest dibuix podríem dir que és evident que quan es van acumular aquests dipòsits, que jo ara veig en forma de reflectors sísmics, evidentment l'espai disponible per fer el dipòsit era petit, que es va produir una expansió de l'àmbit de sedimentació i les zones més profundes de la conca, els sediments més profunds, es van expandir cap a l'exterior de la conca i finalment, quan vaig assolir un nivell i una maria en aquest cas, i una profunditat significativa, es va produir un fenomen de progrés i avanç del sistema sedimentari que va implicar la formació de geometries ben diferenciades. És a dir, d'una forma o d'una altra, es va entrar ja en un terreny amb el qual ja no només descrivíem, sinó que ja es passava a interpretar i a buscar factors de control que expliquessin aquestes geometries que estem comentant. Aquests factors de control eren essencialment el més important, l'espai d'acomodació o d'acomodament, i aquest espai d'acomodament a la seva vegada era funció de la quantitat de sediment que arribava a la conca, perquè si jo aportava més sediment omplia més ràpidament l'espai d'acomodació, depenia de la subsidència total, l'enfonsament de la conca, perquè evidentment si jo tinc un enfonsament molt fort genero més espai d'acomodació, i evidentment també depenia del que aquí seria el nivell de base, en aquest cas el nivell de base marí, que en funció dels canvis que experimentava al llarg de la història geològica doncs també podia crear més o menys espai. És a dir, que veiem que amb una aproximació relativament senzilla podem entrar ja a intentar realitzar anàlisis evolutius que van més enllà d'una pura descripció. Això es va generar essencialment, es va desenvolupar des de començaments dels anys 70 i l'evolució dels conceptes de l'estratigrafia seqüencial segueixen fins ara. Clar, l'estratigrafia seqüencial per què ens serveix? Essencialment es tracta, com he dit abans, d'entendre diferents episodis sedimentaris, la geometria, les diferents relacions geomètriques que mostren els diferents reflectors entre ells, em permeten distingir diferents etapes deposicionals, però a més també paro molta atenció al fet de que la sedimentació no és contínua.
poden haver-hi episodis de discontinuïtat molt significatius que impliquen que es generen superfícies d'escombrament dels dipòsits previs, erosió i exposició inclús subaèria, i que sobre aquesta superfície de discontinuïtat es torna a produir posteriorment una sedimentació que pot donar lloc a la generació d'una nova acumulació, d'una nova seqüència. Dit d'una altra manera, l'estratigrafia seqüencial consistirà sobretot en conèixer les geometries de dipòsit a gran escala i entendre millor els processos i els factors de control de sedimentació, ja no només a escala gran, sinó també a escala més petita. Sempre hem de tenir en compte que perseguim una visió tridimensional. És a dir, malgrat que fins als anys 80 pràcticament la sísmica de reflexió era essencialment bidimensional i proporcionava perfils aïllats entre ells, que després havien de correlacionar-se d'una forma més o menys manual, avui en dia el que busquem és entendre no només les dues dimensions que vindrien donades per aquesta secció, sinó que pretenem, gràcies als mètodes de subsol, d'estudi de subsol, pretenem estendre aquestes geometries i aquests processos de sedimentació, estendre'ls en tres dimensions per tenir una visió més clara de quina va ser l'evolució dels sistemes sedimentaris en un sector concret d'una conca o en el conjunt de la conca. Clar, dit això, ja podríem dir, si en principi l'anàlisi de conques estem dient que va rebre les seves contribucions més significatives ja ben entrat al segle XX, quines han estat les realitzacions d'aquesta disciplina pel que fa referència al coneixement general o potser ja més específicament pel que fa referència a una de les seves aplicacions més específiques, que és trobar recursos naturals en el subsol. I en principi, podíem donar-li el títol d'aquesta edició, li podíem donar el títol de present i futur immediat de l'anàlisi sedimentària de conques. Aquest diagrama és interessant. Fixeu-vos que recull un període de temps que va des de l'any 50 fins a l'any 2010 i segueix, evidentment, estem ja ara al 2018, com tots sabeu. Fixeu-vos, a la part de la dreta s'indiquen en diferents fletxes vermelles i amb els títols corresponents, s'indiquen les contribucions que van tenir lloc des del camp tecnològic, incloent-hi tota la millora de la captació de dades de subsol i el seu tractament informàtic, el seu tractament numèric. Per exemple, totes aquests, ara no entrem al detall de cada un d'ells, però per exemple, el punt sísmic comú, la profunditat de punt sísmic comú, la deconvolució dels registres digitals, el bright spot, el punt lluminós, els vibrocells, tot això són simplement tècniques o sistemes d'aparellatge que es van desenvolupar al llarg de tot aquest temps i que van permetre anar millorant sistemàticament el nostre coneixement del subsol i sobretot refinant i afinant l'escala de treball. És a dir, no treballaven ja amb escales de treball que ens proporcionaven grans visions de conjunt de conca, de decenes de quilòmetres o inclús quilòmetres, sinó que podíem afinar ja a pocs quilòmetres o inclús a vegades centenars de metres. Tot això gràcies a aquesta evolució tecnològica que fixeu-vos que inclou aquí un element que per ara nosaltres és pràcticament, per tots molts de nosaltres, és un element molt comú, una estació de treball, una vulgar estació de treball. Recordem que les estacions de treball, la seva expansió i divulgació com a eina de feina va arribar bastant tard, mitjans dels anys 80. Avui en dia, pràcticament, tothom que treballi amb dades de subsol i processant gran quantitat d'informació, com a mínim necessita treballar per força a una estació de treball. I quan vol analitzar la informació, utilitza aplicacions i programes que requereixen l'aplicació d'estacions de treball. Clar, imagineu-vos tota l'etapa anterior en la qual aquesta eina, que avui en dia és una eina d'escriptori, no era disponible, lo lent que anava el procés d'anàlisi i comprensió de l'evolució de les conques o del seu registre. No? Totes aquestes fletxes vermells correspondrien a avenços tecnològics relacionats amb captació de dades, anàlisi, processament i instruments de treball que permetien fer aquest processament. En canvi, a mà esquerra, en les fletxes grogues, s'indiquen aportacions conceptuals de coneixement, és a dir, tot aquell procés que hem dit que ens va permetre o que ens permet analitzar una roca i deduir que s'ha de dipositar, per exemple, en un camp de dunes o en un delta o en un mantell al·luvial, resulta que es van desenvolupar pràcticament entre mitjans dels anys 50
i mitjans dels anys 70, tota aquesta etapa de temps va ser una etapa d'una explosió de coneixement per poder analitzar i entendre el registre sedimentari antic. Després va aparèixer el concepte de sistema deposicional. Aquest concepte de sistema deposicional, que en principi aquí l'hem mostrat com una adquisició òbvia i que no hi havia cap problema d'entendre-ho ràpidament, bueno, pràcticament no es va desenvolupar fins a finals dels 60 i fins a la dècada dels 70-80. Per què? Perquè fins que no es va tenir prou informació de subsol i es va poder abastar sistemes sedimentaris que tenien una extensió de centenars de quilòmetres i hectòmetres o quilòmetres de gruix, el concepte de sistema sedimentari no es va desenvolupar, des del punt de vista geològic, no es va desenvolupar d'una forma clara. És a dir, que va ser gràcies a les dades de subsol i a l'estudi desenvolupat en determinades regions del planeta, concretament al Golf de Mèxic, que es va poder arribar al concepte de sistema deposicional. L'estratigrafia sísmica es va desenvolupar justament, com hem dit abans, cap als anys 75-78, van aparèixer els primers tractats generals parlant d'aquesta disciplina. De l'estratigrafia sísmica van saltar a l'estratigrafia seqüencial, que hem comentat, i a partir d'aquí ja entrem en un procés de estratigrafia seqüencial d'alta resolució, la sedimentologia sísmica en tres dimensions, la modelització numèrica i producció de models sedimentaris i, en fi, altre tipus d'informacions, que fixeu-vos que combinant els aports tecnològics i combinant els aports conceptuals s'obté una curva de progrés en la qual el percentatge d'èxits o l'eficiència amb el descobriment i recuperació, en aquest cas de petroli i gas, es va incrementant gradualment i avui en dia encara segueix. És a dir, passem d'una etapa relativament dura en la qual moltes de les prospeccions de petroli que realitzaven no és que es fessin a cegues, però evidentment els hi mancava molta informació per tenir un percentatge d'èxits acceptable i d'un ideal que van tenir, però evidentment ara el risc ha disminuït molt més degut a la contribució de l'anàlisi sedimentari de conques i de la contribució tecnològica que el fa més eficaç. Bé, com podeu comprovar, un dels últims elements de progrés que va tenir lloc va ser l'arribada, o l'expansió, millor dit, dels models numèrics. Evidentment, aquí hi ha dos factors. Primer, la capacitat, això va tenir lloc sobretot entre els anys 90 i l'any 2000, va haver realment una explosió de models de modelització numèrica de processos sedimentaris. Va fer falta, primer, tenir els conceptes, estratègia seqüencial, etc. I després va fer falta tenir també el suport informàtic, el hardware, el maquinari adient i necessari per poder desenvolupar els càlculs que feien falta per poder fer un model essencialment tridimensional. Evidentment, es va començar amb models bidimensionals i tant d'hora va ser possible, quan es va tenir el maquinari i els programes adients, es va passar ja a la modelització 3D. Anem a parlar una mica de models, perquè justament penso que podríem dir que és la línia de frontera actual, una d'elles, evidentment, en la qual s'està produint avenços significatius en aquest camp. Bé, el que és un model, abans ho comentàvem en gent de la casa, que sap més que jo d'això, un model, el concepte de model és molt variable segons moltes disciplines. En geologia, sempre partim també, evidentment, d'unes observacions, de la proposta d'uns processos físics que intentem desenvolupar-los mitjançant unes equacions matemàtiques i de tot això passem a un model que, evidentment, aquest model mai pretén ser una expressió de la realitat, sinó una eina que ens permet entendre aquesta realitat. Aquest seria aquest tirabuixó que es genera amb aquest esquema. Aleshores, un model geològic, o modelar, primer, seria trobar els mecanismes simples que ens permetin explicar les observacions realitzades i, si és possible, fer una predicció. Això seria referit als models sedimentaris, seria fer un model que ens permeti entendre com evoluciona aquell sistema sedimentari. I, evidentment, un model geològic és una representació sintètica limitada i, per suposat, incompleta d'un sistema sedimentari, en aquest cas, que observem a la realitat. Els models geològics poden ser de diferents tipus. Evidentment, hi ha una complexitat amb el tema i això, evidentment, se m'escapa en molts aspectes, però per donar una visió així molt ràpida, podríem parlar de dos grans tipus de models, els models estàtics i els models dinàmics. Un model estàtic, ras i curt,
seria essencialment prendre unes determinades superfícies de contorn d'un cos geològic, en aquest cas un cos sedimentari, arribar a assolir el màxim d'informació possible, intentant que aquesta distribució, que aquesta informació tingui una distribució el més regular possible, i a partir d'aquesta informació, o tenint en compte aquesta informació i les superfícies de limitació que hem definit, definir una xarxa artificial, diguem-ne, en la qual, el més regular possible, en la qual nosaltres podem intentar extendre la informació disponible d'una forma que sigui coherent, aplicant geoestadística, evidentment. Aleshores, ràpidament us podria mostrar aquí un exemple. Això seria, és un aflorament que es troba molt a prop d'aquí, a Sant Llorenç d'Amunt. És un sistema sedimentari que ara indicarem. Aquests serien els afloraments, en els quals hi ha diferents tipus de roca, de més o menys grulleres, indicant una energia i un aport important des de molt a prop del continent, i això lateralment va passant gradualment cap a sediments cada cop més fins, fins que arriba a l'interior de la conca i els dipòsits són ja pràcticament fangs argilosos. Això, aquesta sedimentació és antiga, va tenir lloc fa uns 40 milions d'anys, en un sistema com aquest, que estava adossat a una serralada muntanyosa que avui en dia seria el que trobem a prop de Sant Llorenç d'Amunt i que correspondria a la serralada costanera catalana. Bé, la primera cosa, aplicar la sedimentologia. Quin tipus de sistema sedimentari tinc? Doncs bé, tinc un sistema que anomeno de ventalls litorals, que parteix de l'existència d'uns ventalls al·luvials marginals, un canó que està excavat a l'àrea font que aporta una gran quantitat de material gruller. Aquest material gruller, des de les zones més pròximes a la serralada, es va fent mitjançant selecció degut als fluxos de transport, es va fent cada cop més fi, i arribo finalment a una zona en la qual hi ha interacció entre el mar i la zona de costa, i es produeixen aquí unes zones deltaiques que passen després a dispositius més profons i que alternen puntualment en dipòsits que aquí anomenem de plataforma carbonatada, que vol dir essencialment dipòsits de calcàries, carbonat càlcic, que es van dipositar gràcies al concurs de coralls i algues rodofícies, en general. Val? Doncs si tinc això, la primera cosa que he d'intentar fer és construir la meva estratigrafia seqüencial. Per què? Perquè l'estratigrafia seqüencial serà la que em permetrà definir unes superfícies de contacte, uns superfícies limitants que siguin coherents amb la realitat, és a dir, que estiguin lligades a l'evolució i dinàmica del sistema sedimentari que estic estudiant. Aquí, a grans trets, hi ha un sistema sedimentari amb el qual observo primer una expansió dels medis marins cap a terra i després una retracció dels medis marins que es van restringint cada cop més cap a mar. I viceversa, aquí tinc una retracció dels medis continentals, i aquí tinc després una expansió dels medis continentals, subaeris. Dintre d'aquesta gran tendència, sense entrar en detalls, fixeu-vos que hi ha una jerarquia, és a dir, dintre de la gran tendència trobo seqüències menors i dintre d'aquestes seqüències menors puc encara distingir seqüències encara més petites. És a dir, aquesta unitat està estratigràficament organitzada en seqüències jerarquitzades. Per tant, això ho he de tenir present de cara al meu model. Agafaré estrictament un bocí d'aquesta successió sedimentària, en la qual tinc els meus sistemes de ventalls al·luvials, la meva part deltaica i la meva part de plataforma de talús, i faré una operació consistint en definir les superfícies delimitants que trobo dintre d'aquest conjunt sedimentari i quan ja tingui definides les meves superfícies delimitants, distribuiré o proposaré una distribució de diferents tipus de dipòsits, de més grullers a més fins, que es distribuiran amb el meu model geològic. Jo partiré de la base de totes les dades de superfície dels quals disposo, mapa geològic, columnes estratigràfiques locals, etc. Tot això s'integra en un únic model i a partir d'aquí construiré la meva reconstrucció, el meu model geoestadístic. Aquí tindríeu, per exemple, aquestes serien, sense entrar en detalls, les diferents superfícies que estan separant diferents episodis de dipòsit dintre de la seqüència que estic estudiant. Aquí tindria el límit més inferior, aquí tindria el límit superior. Són les dues superfícies principals,
són les que em separen aquest conjunt de conjunts similars que hi ha per sobre i per sota, he d'entendre que aquestes superfícies són potencialment delimitadores d'àmbits d'heterogeneïtat diferents, d'acord? I dintre d'aquestes dues grans superfícies delimitaré altres més menudes. Hi ha una jerarquia. A partir d'això, delimito diferents situacions i, finalment, ja al final de tot, construeixo un model geològic amb el qual, aplicant un algoritme geoestadístic el que sigui el més ajustat possible a la realitat, trobo que les fases que he anat definint es van distribuint d'aquesta manera amb el meu model matemàtic. És a dir, això ja no és una imatge estrictament geològica, no és un tall estrictament, és ja una reconstrucció geoestadística del meu sistema sedimentari o d'una porció del sistema sedimentari. D'acord? Bé, en principi aquesta seria l'aproximació senzilla al que podia ser un model geològic estàtic. Clar, gràcies a la contribució del maquinari i del programari que avui en dia es disposa, els models geològics estàtics són fàcils de desenvolupar i també els models dinàmics, que d'entrada podien ser més complicats, en principi també es poden desenvolupar. Un model dinàmic, en principi, segueix una proposta d'evolució temporal, és a dir, jo proposo uns processos de sedimentaris, aquests processos els atribueixo una formulació i creo un programa informàtic que faci els càlculs per mostrar-me com seria l'evolució d'aquest sistema sedimentari. D'aquesta manera obtinc una distribució de litologies, unes certes propietats, porositat, permeabilitat, d'acord? I aquí hi ha un fet important i molt diferencial respecte a un model geoestadístic estàtic. Les superfícies sedimentàries no estan predefinides. És a dir, és el model que em genera les superfícies a partir de les quals jo realitzaré la meva anàlisi. Clar, si he de fer un model dinàmic, he de tenir en compte els factors que controlen l'evolució del sistema sedimentari. Agafar una situació en la qual puguin haver-hi aports detrítics i d'altra mena, evidentment jo he de controlar quina quantitat de material m'està arribant. Quants punts d'entrada tinc a la conca o al sector de conca que estic estudiant? El flux és ràpid, té molta competència, poca competència? Quin tipus de material m'entra? Molt gruller, fi? El transport, com té lloc? La sedimentació, com té lloc? Quin és l'espai disponible per acumular tot el material que m'arriba? Tinc canvis del nivell del mar, en aquest cas concret, si és una conca marina? I per altra banda, si tinc producció dintre de la conca, si tinc producció de sediment dintre de la conca, per exemple, sediment carbonàtic, quina quantitat i quin tipus de sediment se m'està produint? Tot això, en principi, són els processos i variables del sistema sedimentari que primer els he de conceptualitzar. A continuació, ve la part difícil, o encara més difícil, que és establir l'equació matemàtica dels processos. Per exemple, a tall d'exemple, perdoneu la redundància, l'equació de transport de sediment, d'acord? En aquest cas desenvolupada d'aquesta manera. Cal codificar un programa informàtic i, evidentment, després ja passar-lo per un maquinari en capacitat de càlcul que finalment em doni l'expressió gràfica dels resultats numèrics d'aplicar la formulació que jo he creat. Us puc mostrar un exemple de conca, de modelització dinàmica referida a una zona molt, molt propera a nosaltres, aquí a la zona del Penedès, d'acord? Us puc mostrar un model dinàmic creat per modelar una evolució d'un sistema sedimentari similar al que hem vist abans, en la qual cosa és fàcil, ja podem entrar directament en matèria, i que està modelant un avenç dels sistemes de tipus deltaic sobre plataformes carbonàtiques en les quals interactua. És a dir, tinc la mateixa història d'abans. Avenç i retrocés de medis continentals, avenç i retrocés de medis transicionals i interacció amb un medi carbonatat que quedaria en les parts més allunyades d'on arriba el material detrític. Aquesta seria una imatge, una animació que mostraria el vermell són els sistemes deltaics que hem comentat abans, zones de front deltaic, de prodelta, etc. Com els que estem aquí. Fixeu-vos que tenim aquí unes geometries de progressió, una expansió del sistema, i aquí tindríem la modelització de la part de les plataformes carbonatades que mostra que hi ha també, a l'igual que aquí també tenim una acumulació vertical i horitzontal, aquí la mateixa història. Tinc una acumulació vertical, però després també hi ha una acumulació
una expansió cap a la conca del sistema sedimentari, el que anomeno una progradació. Clar, els agents que estan donant lloc als dipòsits són diferents. Els dipòsits que estan de color vermell estan generats per sistemes com aquest, que estan aportant materials a dintre de la conca. Les plataformes carbonatades estan sent construïdes per coralls, algues, organismes que produeixen carbonat, que estan donant lloc a l'acumulació i que, evidentment, aquesta acumulació no és beneficiada o es veu perjudicada quan arriba el material detrític, de tal manera que, quan jo analitzo la distribució de plataformes carbonatades com aquestes amb els sistemes detrítics com aquests, doncs el que obtinc és una imatge com aquesta. És a dir, en planta, en diferents moments de l'evolució del meu model, jo observo com, evidentment, hi ha un moment inicial en el qual els materials detrítics estan encara molt arran dels marges de conca per on van entrant els materials detrítics, però en un estadi ja posterior, aquest model té una durada màxima d'uns 20.000 anys, doncs en un estadi posterior el que observo és que s'ha produït una expansió de la sedimentació silociclàstica detrítica i una retracció de les zones, diguem-ne, en les quals potencialment es podia acumular el material carbonatat. Aquest tipus d'imatge és el que em permet, evidentment, no reconstruir el que jo veig a la conca, però sí entendre el tipus de processos que, i els factors com juguen diferencialment per donar resultats similars. Clar, si aquest és el present, quin és el futur pel que fa referència a la modelització numèrica? I sobretot a la modelització i a l'anàlisi de conques. Bé, el futur, evidentment, és això, és a dir, supercomputació, avenços notables en la millora del maquinari, evidentment, avenços, evidentment, en la qualitat i quantitat de dades a les bases de dades, això és molt important, evidentment, de tal manera que, clar, estem entrant dintre de l'anàlisi de conca, ja fa uns quants anys ja hem entrat en el camp de les megadades, és a dir, tenim ja un volum de dades que es generen a una velocitat notable, són de gran diversitat, heterogènies, cal verificar sempre la seva veracitat, són molt variables, i tot això en conjunt en proporciona el que alguna gent considera la sisena B baixa de les megadades, que seria el valor afegit. No? Clar, quan estem parlant de gran quantitat d'informació, de què estem parlant? Doncs, per exemple, estem parlant de que un vaixell que estigui fent una campanya de sísmica de reflexió utilitza centenars de milers de sensors amb una xarxa de 12 quilòmetres quadrats i això implica que pot assolir 2 terabytes d'informació per dia, que això és molt. Clar, a 2 terabytes d'informació per dia ràpidament ens plantem amb petabytes, zettabytes, és a dir, estem ja realment dintre d'un camp que va més enllà del que es podia somiar ni tan sols fa 10 anys. Aleshores, bé, el camp de les megadades i les noves tècniques de processament és el futur, és evident, és un present actual i és un futur que ha de créixer, evidentment, cada cop més. Aleshores, clar, tancant i acabant l'exposició, la pregunta és, d'acord, el present i futur immediat és aquest, però de cara al futur, quin és l'interès real que pot tenir l'anàlisi de conques i quins objectius aplicats estrictament es pot fixar? Ja prescindeixo dels estrictament teòrics acadèmics, que són indubtables, per poder entendre la interrelació dinàmica interna, dinàmica externa, però si anem ja directament a l'interès de les conques, de l'anàlisi de conques, en un futur, diguem-ne, més enllà de l'immediat, doncs hem de dir que aquest futur es resumeix essencialment amb un canvi i un redreçament dels objectius concrets. Per exemple, aquí tenim la previsió de la necessitat de subministrament mundial de diferents tipus de combustibles líquids. Evidentment estem parlant de petroli i altres combustibles líquids, no només petroli. Doncs bé, què veiem? Bueno, estem ara molt a prop de l'any 2020, no? Estaríem per aquí. Fixem-nos que l'any 2020 ja aquest diagrama es va elaborar ja fa uns quants anys. Fixeu-vos que per l'any 2020 faria falta, a partir de la producció actual, o la que pugui haver-hi en aquest moment, feia falta, quan es va fer aquest diagrama, feia falta completar-la amb tota aquesta quantitat de producció extra i cobrir-la amb diferents tipus de combustibles. Això inclou també els biocombustibles, que evidentment és una altra història, és un altre camp. També parla de processos de guanys aconseguits en la millora del procés de destil·lació, etc., del petroli,
Però és evident que tenim una quantitat notable a cobrir, no? I si ens anem a l'any 2035, tot i que és evident que la nostra societat està avançant cap a la descarbonització del transport i de la indústria, és evident que encara tenim necessitat de combustibles fòssils durant alguns decennis, segurament. Per tant, si hem d'arribar, per exemple, a aquesta fita, l'any 2035, que tampoc està tan lluny, ens fa falta produir tot això de més per poder, no?, arribar a cobrir les necessitats. D'acord? Bé, i això com es fa? Doncs es fa anant a les zones de, fins ara poc explorades. Això, evidentment, és una font de polèmica, tots ho sabem, no? Perquè, evidentment, si seguim trobant noves reserves de petroli i explotant-les, és evident que el problema de l'emissió de CO2 i de metà no l'estem solucionant, però en principi, si es vol cobrir la demanda dels propers decennis, doncs evidentment les indústries o les empreses aniran a buscar-lo, per exemple, a l'Àrtic, no? Que són zones poc explorades encara, per raons òbvies, però en el moment que sigui més fàcil accedir-hi a aquestes regions, doncs resulta que podem tenir aquí fins a 412 milions de barrils, o l'equivalent a 412 milions, que seria un 13% del petroli encara no descobert. És a dir, que en principi, clar, o el 30% del gas natural. Clar, quin paper juga aquí l'anàlisi de conques? L'anàlisi de conques juga el paper de, evidentment, entendre exactament en què estem jugant, fixar objectius molt concrets i anar directament amb el mínim risc a cobrir les necessitats d'extracció que tenim, no? Per altra banda, no tot és nou, és interessant. Hi ha conques de petroli que han estat explotades durant decennis. Per exemple, aquesta és una conca nord-americana, es diu la conca Permiana, té aquest nom, està situada aquí, en aquesta regió dels Estats Units. És una conca ja extremadament madura, s'ha explotat ja durant molt de temps. S'han extret milions de barrils de petroli, d'acord? Però és una conca que és força interessant encara. Per què? Perquè té totes les infraestructures d'extracció, tractament i transport d'oleoductes, etc., per bellugar el petroli, ja estan fets. S'ha demostrat que la seva potencialitat és gran perquè no només té una roca mare de petroli, sinó que té dues roques mares de petroli formades en diferents moments, i els reservoris és evident que estan presents, perquè ja és una conca ja molt, molt coneguda. Quin és l'interès d'aquestes conques que avui en dia la gent del gremi del petroli les anomena les superconques? Doncs l'interès està en refinar al màxim el seu coneixement mitjançant l'anàlisi de conques i refent aquest refinament i, evidentment, també aplicant tècniques d'explotació que fa uns anys eren noves i que ara ja són pràcticament estàndards, com pot ser la fracturació hidràulica, resulta que una conca que ja estava en un ple declivi de producció, resulta que ha experimentat una pujada molt intensa i avui en dia torna a produir a nivells propers als màxims que tenia fa, per exemple, a la dècada dels 80. Què més coses podem dir? Doncs podem dir que si s'explota adequadament aquestes superconques, en tots els problemes que puguin implicar, resulta que s'incrementen les reserves mundials amb un 1%. D'acord? Un 1% de les reserves mundials, al voltant de 860 milions de barrils, estarien disponibles en aquestes superconques. Ara bé, no tot és petroli. Per exemple, és evident que sabem tots que l'aigua serà un problema d'aquí uns anys. No sabem exactament quan, però és evident que hi haurà problemes segurament de subministrament d'aigua en moltes regions del planeta. Aquest és un aqüífer que ocupa pràcticament una gran extensió d'Egipte, Sudan, Txad, Líbia. És un aqüífer que està desenvolupat en roques sedimentàries, gressos de determinades edats, d'acord? Mesozoiques, i resulta que aquest aqüífer és un aqüífer antic. Avui en dia no experimenta cap mena de recàrrega. La seva antiguitat és difícil d'establir. Es parla d'entre 100.000 i 1 milió d'anys. O sigui, hi ha una indefinició notable. És un recurs finit, perquè evidentment avui en dia sabem que té nula o pràcticament absència total de recàrrega. I aquí és on ve el paper de l'anàlisi de conques. Les estimacions del volum disponible van entre 15.000 i 456.500 quilòmetres cúbics. Hi ha un grau d'indefinició enorme. Com puc disminuir el grau d'indefinició? Coneixent millor les roques sedimentàries que inclouen aquest recurs, analitzant adequadament l'extensió de la unitat que inclou l'aqüífer i, evidentment, explotant-lo de forma adequada, que, atenció, és un tema delicat, perquè estem parlant de quatre països que
poden dependre de l'extracció d'aigua d'aquest aqüífer. Aquest seria un paper a jugar en el futur. Per exemple, nous recursos. Hi ha actualment elements que comencen a ser estratègics. No? Tothom pensa sobretot en la indústria de l'automoció i tots sabem que el liti és un element que avui en dia és fonamental per la fabricació de piles, per, bueno, de bateries, no de piles, de bateries pels automòbils. No? Clar, és un metall que, evidentment, aplicat per l'emmagatzematge de l'electricitat, clar, és un repte clau, incrementar la vida de les bateries. Aleshores, fixeu-vos, l'any 2025 el mercat de bateries representava o pot representar més de la meitat de la demanda de liti, que ja va ser un terç de l'any 2014. I el mercat mundial del liti pot doblar-se el 2025. Clar, quin paper jugaria aquí l'anàlisi de conques? Hem de conèixer molt bé els aqüífers que estan contenint les salmorres riques en minerals del liti, en carbonat de liti, per poder garantir una explotació racional adequada i que permeti extreure el màxim de recursos d'aquests aqüífers. Un altre aspecte, evidentment, si jo conec adequadament les unitats que estan al subsol, puc extreure, evidentment, però també puc injectar. Puc injectar què? CO2, metà, si calgués, si no l'utilitzo per una altra cosa, o qualsevol tipus de residu químic, fluid, que pugui ser amagapsemat en seguretat en roques amagapsems segellades, evidentment, que permetin garantir que aquest material nociu que estigui incloent-hi dintre de les unitats sedimentàries, poroses i permeables, que evidentment no s'escapi en superfície. D'acord? Bé, i això seria una mica tot. Gràcies per la vostra atenció i espero que hagi estat del vostre interès mínimament i he intentat utilitzar el mínim de paraules tècniques possible. Gràcies a vosaltres. Jo m'he quedat amb la curiositat de saber, encara se'n deuen fer perforacions físiques per treure mostres, fins quina profunditat s'arriba avui dia? Són profunditats de diversos quilòmetres. A veure, la perforació més profunda que es va fer amb motiu d'experimentació, que sembla que va ser la península de Kola, van arribar a 10 quilòmetres, era un sondatge basat a terra, i van arribar, em sembla que entre 9 i 10 quilòmetres. I més enllà ja pràcticament no es podia perforar perquè el material es destruïa, no?, per la temperatura. Aquesta és la profunditat d'aquest ordre quilomètric, és a dir, que realment ens quedem a la pel·lícula més superficial de l'escorça. Quan estàs sondejant, per exemple, en offshore, tens tota una columna d'aigua que pot ser de milers de metres, alguns milers de metres, i tu perfores diversos quilòmetres. És a dir, avui en dia la tecnologia de perforació et permet 10 quilòmetres sobre terra i quan estàs sobre mar atreveses la llàmina d'aigua amb facilitat, però aleshores has d'instal·lar el teu sondatge sobre el fons i perforar diversos quilòmetres. Clar, això només aconsegueix posicionament de satèl·lit dels vaixells, una tecnologia de seguretat molt important perquè és perillós que pugui produir-se fuites cap a dalt, cosa que ja ha passat alguna vegada. És a dir, que en principi aquest és el rang que ens belluguem és d'uns quants quilòmetres, màxim 10 quan estàs a terra. I a la zona àrtica, per exemple, deu haver una reglamentació específica. Sí, evidentment, bueno, però això és la disputa que hi ha avui en dia. És a dir, bueno, aquí hi ha una cosa no per explotar tan sols, que és evident que hi han d'haver reglamentacions, també per estudiar possibles jaciments. Hi ha reglamentació? O sí, la reglamentació és que ara en aquest moment hi ha una disputa. Bueno, d'entrada ara el problema que tenim és que ja sabeu que tenim el casquet oceànic que fon i es manté més o menys en funció del canvi climàtic que està venint ara. No? Què passa? Aquell casquet impedeix una exploració excepte a les zones més marginals. Aleshores, les conques que estan al voltant del Pol Nord, aquestes es coneixen i, de fet, quan estem parlant del Pol Nord, hauríem de parlar de tota la regió que està per sobre del cercle polar, que és una regió ja molt, molt inhòspita. Podem tenir, per exemple, si parlem de reglamentacions, fins fa poc Alaska es van prohibir les exploracions. Amb el nou govern nord-americà s'han tornat a permetre. Què passarà amb l'offshore de l'Àrtic? El que està passant és que allà d'entrada tots els països limítrofes de l'Àrtic, és a dir, Rússia, Noruega, Dinamarca, Estats Units, estan disputant-se allà fins on arriba el seu àmbit legal de drets per poder, és a dir, ningú renuncia a explotar allò de cap manera. La reglamentació és aquesta, és a dir, que si a poc que puguin i els interessi, intentaran explotar-ho.
aquesta és la història. Evidentment, hi ha un risc, i és que tots sabem que si se segueixen explotant i recursos com aquest, hidrocarburs, petroli, i utilitzant com a combustible, és evident que tenim un problema de cara a l'emissió de CO2. Això és evident, no? Aleshores, aquí estem, ja entrem al camp de la política. No, i de contaminació també per altres medis, de total, sí, sí, limitació de recursos. Sí, sí. Gràcies. Bé, doncs. Sí, moltes gràcies per la conferència. Potser no sé si té molt a veure, però llavors, des del punt de vista estrictament científic, què passa amb el castor? Què passa amb allò que volen injectar i es produeix? És a dir, té que alguna cosa a veure? El castor és un exemple del que no s'hagués hagut de fer. El que passa és que jo no he intervingut en aquest tema directament, tot i que vam rebre informacions de quan el projecte estava en marxa i després com va acabar, no? Però és la típica situació que no es va implementar els estudis geològics adients per assegurar que realment allò no hi hauria un risc. Inclús hi ha geòlegs, col·legues meus, que discuteixen el fet de que el mateix reservori que es pensava utilitzar, que segurament no era adient. És a dir, ja prescindint del tema de la sismicitat, que és un tema ja que és el que va trencar tota la història, hi ha un tema també de si realment s'arribés a injectar tot el gas que volien injectar, si realment el reservori que es volia utilitzar era realment un reservori segellat o és negut fuites. Aquesta és la... Però, insisteixo, no és un tema que jo hagi tractat ni conegut directament. Però, diguem-ne, hi podria haver hagut el coneixement previ tècnic i científic per haver-se assegurat que es feia. Sí. Això hi és, les eines les tenim. La feina s'hagués hagut de fer i, de fet, hi havia informació. Ja va haver gent que va avisar que podia haver gent de l'Observatori de l'Ebre. Que van avisar que... A veure, situacions com aquesta no són úniques. Hi ha hagut altres situacions en les quals també s'han produït problemes de sismicitat. Allà on tu toques el subsol i extreus d'aigua, extreus els fluïts que estan empapant el material i estan donant un cert volum, si tu extreus aquest volum, allà ha de passar alguna cosa. Evidentment, per això és molt important assegurar-se de quines conseqüències pot tenir si tu fas determinades operacions en el subsol, has d'estar molt segur del que estàs fent. No? I per això la importància, pel que fa referència a unitats sedimentàries, està molt segur del que hi ha allà baix. Aquesta és la idea.